Les Borges Blanques, província de Lleida, comarca Les Garrigues, població 6.173 habitants. Destacat: l'origen de les Borges Blanques té relació amb un antic castell ibèric de la tribu dels Ilergets. Aquella fortificació va perdurar al llarg de les dominacions romana, visigòtica i musulmana. Envoltats d'un sòl amb poca fertilitat i amb un nivell molt baix d'humitat, especialment a l'estiu, amb temperatures que sovint superen els 35 graus, els conreus d'oliveres, ametllers i vinya van impulsar l'economia de la zona. La tenacitat i el caràcter emprenedor dels borgencs van fer que el 1901 exportessin l'oli de les Borges a Itàlia i França i situessin el municipi al mapa europeu. Cal destacar la iniciativa del Parc Temàtic de l'Oli, que permet descobrir tot el món d'aquest producte tan rellevant en la història i la vida de la població. És també recomanable passejar pel nucli antic i per la zona natural dels Bessons. Imprescindible: passejar pel Passeig del Terrall, veure el Palau del Marquès d'Olivart, visitar el Parc Temàtic de l'Oli, fer una visita guiada pel Centre d'Interpretació de les Garrigues. Festa Major, primera setmana de setembre.